Un nou rei tornava a governar el poble. Voleu saber qui és? Conseller, aquest home és el primer que ha passat per la porta de la muralla. Sí, el primer. Sí, és més segur. Apropeu-lo. Bon home, t'ha tocat l'honor de decidir qui serà el nou rei. Melons! Bon home, et donaré una gran bossa de diners si em dius a qui hem de fer rei. Meló? Aquest home ha fet el que havia de fer. Nobles vassalls, ja tenim un nou rei. Sa Majestat, el Meló! Visca el rei! Visca el rei Meló! Visca! Ai, Maria!